Després de 14 dies i 3.884 quilòmetres rodats, el calafí Jordi Badia va arribar al Cap Nord de Noruega, completant així el repte solidari North Cape 4000 Guanyem l'Ictus. La veritat és que va ser una sensació com molt estranya, perquè mentre anava pujant pensava que tenia moltes ganes d'acabar, hi havia la meva família que m'estava esperant, per tant tenia moltes ganes de veure'ls, tenia moltes ganes de poder acabar el repte personal, de poder acabar el repte solidari, de poder agrair a totes les persones que m'havien ajudat, a totes les empreses que havien col·laborat, però també no volia que s'acabés. La veritat és que era una experiència tan fantàstica que volia que pogués durar tota la vida. L'alcalde de Calaf, que va superar un ictus a la Fundació Altaia de Manresa, ha dut a terme aquesta iniciativa per tal de lluitar contra l'ictus i recaptar fons per l'Hospital Bagenc. Sempre és molt il·lusionant i engrescador, no? Quan un pensa en un projecte i quan les iniciatives també surten de pacients, no? I aquesta iniciativa sorgeix de pacients i és quan ens hi sumem tots, no? I quan la suma de moltes persones, institucions, persones anònimes, pacients, professionals, quan ens sumem i treballem junts, el que podem aconseguir és molt més gran sempre i per tant val la pena sempre tirar endavant i des de la unitat de mecenatge d'Altaia jo crec que som molt conscients que això val la pena, no? I que s'han de donar suport a tots aquests reptes. Un acte solidari conduït per la periodista Elisabet Carnisser va tenir lloc aquest dissabte al Casal de Calaf, que va comptar amb dos rostres coneguts, la corredora manresana Núria Piques com a padrina del repte i el cantant agarenc Miqui Núñez, entre d'altres que van donar suport a Badia en aquesta trobada per tal d'explicar el seu repte als veïns i veïnes de l'Alta Noia. La història del Jordi també em sona, jo no vaig patir un ictus, però vaig patir una lesió molt important i els metges em van dir que no podria tornar a córrer mai més, no? I a més no ho han dit una vegada, sinó que dues pràcticament. I l'esport al final ens ha obert aquesta finestra d'esperança que és impressionant, no? L'esport és vida, l'esport és il·lusió, és motivació, és salut, és de tot. L'esport mou muntanyes, per mi és extraordinari i aquesta mena de reptes són brutals perquè ensenyen també a la població que darrere de tot aquest esforç, que costa i realment hi ha moments que ens desespera i ens cansa i no en tenim ganes, però si ho fem, com més ens costa, més valor li donem i al final més creixem com a persones, com a esportistes i això, l'esport ens fa més grans i jo la meva vida, no ho sé, no seria el que és sense l'esport i el Jordi, doncs tot el que ha fet tampoc seria possible aquesta recuperació sense l'esport. Per tant, aquest crit, no?, que l'esport és la nostra manera de viure i que és important practicar esport. Haver de fer aquest tipus de coses demostra en quin tipus de país vivim. I és un país en el que no hi ha suficients fons destinats a sanitat, al igual que no hi ha suficients fons destinats a educació, ni a carreteres, i que paguem més que ningú i tenim menys que ningú. Això està claríssim, no? Però, malgrat, ja que tenim aquesta casuística i és tan xungo en el que vivim, que es facin coses com aquestes són necessàries, perquè si no, la gran majoria de gent, com ja he dit abans, no arribaria a segons. Doncs això, amb el Jo em corono, amb aquest tipus de coses, aconseguim arribar potser a la quantitat de diners que es necessiten per poder financiar tots aquests projectes de recerca, d'investigació. Llavors, no m'agradaria fer-ho. A mi m'agradaria que visquéssim en un país normal i que els nostres impostos servissin per alguna cosa, però com no és així, hi ha gent i entitats com Esther Motor que munten coses d'aquestes que són molt necessàries. Llavors, em sumaré sempre que pugui. Stern Motor, un dels patrocinadors d'aquest repte solidari, ha organitzat la nit solidària Pedala contra l'Ictus, aquest acte benèfic amb taula rodona, sopar i música que va omplir el casal.